mismo tiempo formando parte de una institución democrática como son las Cortes Valencianas y vulnerando el Estado de Derecho en actos que, sin duda alguna, están claramente tipificados en el Código Penal. Es la primera vegada desde que yo estic así, yo no recuerdo un altre cas en legislatures passades en què hem d'abandonar una junta de síndics perquè produeix un tema tan greu, a nostre parer, com el fet de que un portaveu en funcions, en este cas, però exercint de síndic d'un grup parlamentari, llança acusacions gravíssimes sobre un altre membre d'aquesta cambra, a més demanant que consten en acta per una campanya de persecució personal que el senyor Manovenda està duent a terme contra la meva companya Marina Albiol. Són ja molts els intents de criminalització cap a la meva persona i bueno, n'hi ha que dir que si el que volen és aconseguir que abandonem la lluita en el carrer i que abandonem l'estar amb els moviments socials, amb els estudiants, amb els sindicats al carrer protestant contra les seues polítiques, evidentment no van aconseguir-ho. ¿Es usted quiere demostrar que ella va a alentar eso? ¿O algo? Que no creo que es usted quiere demostrar que ella va a alentar el tema. Ahora le va a actuar en plan negativo. Dirá, han de ser los diputados que demuestren que usted, lo que usted pense no es. Porque es una cosa curiosa. Y de todas maneras, usted lo que ha de decir, parla de que no se puede estar en una institución con los pueblos valencianos y al mateix temps estar actuando en cosas que están tipificadas en el Código Penal. Vull dir, es muy clara esa afirmación, porque la está acusando de haber vulnerat el Código Penal. Sí, sí, això és el que ho he dit. Hem de dir que no se pot estar. Està clar que no se pot estar formant part d'una institució de l'Estat de Dret i anant en contra de les institucions. Està tipificat en el Código Penal que anant en contra de les institucions de l'Estat de Dret perfectament. En quant a alentar, jo dic possiblement alentant. No he dit que sí. No, no. Com si haguera dit presumptament. És que ho diu la Constitució, escolta. Vaig a contar-vos com van succeir ahir els fets. En primer lloc, des d'Esquerra Unida del País Valencià, dir que condenem l'actuació d'ahir dels cossos de seguretat de l'Estat durant la protesta dels estudiants a la Universitat Jaume I de Castelló. Una protesta, una convocatòria del Consell d'Estudiants, de l'òrgan de representació dels estudiants de la UGI. Va ser una pitada, una concentració, com dic, de protesta, aprofitant que Alberto Fabra, el president, i junta la senyora Català, la consellera d'Educació, l'alcalde de Castelló i altres autoritats, anaven a inaugurar un nou edifici a la Universitat Jaume I. Va ser una protesta contra les polítiques educatives del Consell, unes polítiques que s'estan retornant a un temps on sols els fills de rics podien estudiar. Va ser una concentració pacífica contra la retallada de beques, contra l'augment de les taxes universitàries i, en general, contra una política que està enfonsant l'educació pública al nostre país. Alberto Fabra va ser rebut amb abucheos i crits contra les retallades en educació. És cert que una persona va tirar un parell d'ous, però no la resta. No jo, personalment, jo no ho vaig fer, però tampoc la resta. I nosaltres pensem que no es pot generalitzar el que va ser una acció individual. I cal dir que això no és el greu del que va passar ahir. El greu no és que algú tirara un parell d'ous. El greu és l'actuació desproporcionada dels cossos de seguretat de l'Estat. Perquè, de fet, quan la protesta es va traslladar al pàrquing, que és on estaven els cotxes oficials, on suposadament per ahir anava a eixir el president, la protesta es va traslladar allí per a fer la pitada quan isquera el president en el seu cotxe oficial, la policia va decidir tancar a una vintena d'estudiants allà dins, dins del pàrquing de l'edifici. Una actuació lamentable i condemnable. Perquè, a més, lògicament, va ser aquesta decisió de tancar els estudiants, de tancar les portes del pàrquing i deixar-los dins, la que va dur un forcejament entre els estudiants i la policia. Va ser un forcejament lògic, vull dir, els estudiants no volien quedar-se tancats dins d'un pàrquing amb 20 policies perquè això era una ratonera i perquè és lògic que els estudiants es penten la porta per voler eixir i els policies el que van fer era tancar. I és ahí, en aquest moment, on si es va produir
algun tipus de ferida, algun, el, sembla que un guarda de seguretat, va ser en aquest moment del forcejament en la porta. No van haver agressions per part dels estudiants ni a la policia ni a ningú guarda de seguretat privada.